Una passada. Mira, tenim gent d'Igualada de Bellpuig, tenim gent dels Alamús i de Mollerussa, us ha vingut a veure gent de Belllloc, us ha vingut a veure gent d'Arbeca, De Lleida. de Barcelona. De Girona. També. De Tarragona. No ho sé, jo crec que haurien de vindre. Si no hi són, haurien de vindre. Qui sabeu la cançó? No la saps, tu? Tu digue el nove, tu la saps? I tu també la saps? A veure com fa la cançó. A veure, el de Vilanova de Bellpuig, vine. A picar, 1, 2, 3. Tio, tio, caga, tio, no caguis arengades, que són salades, caga porrons, que són molt bons. Ara ve Nadal, matarem el camp, i a la tia Pepa li donarem un tall. Caga, tio, jo no he cos de bastó. A veure, per tot el Joan, de saber la cançó vosaltres, a veure que són germanes, són quins sou germanes, ella i ella, i l'altra que va de la maneta, la cosina. Què és germà? Que tenen l'altra germana, que és germà? La teva germana. Sí, em sembla estrany, Molt bé. Oi, se semblen totes, no? Que se sembla l'altra germana? Les coses que passen, d'on sou? De Lleida? Pep tenia raó. Han vingut a Lleida també a veure-mos. La germana, la filla de la germana i les dues germanes. Com si dius? Mira, enséñale a... L'Helena. A veure com Automàtic.